Aquest és el primer videoclip de Ruda, enregistrat en estudi i entre Sacaleta i Cala Jundal, d'una cançó, Coincidence, que Natalie va compondre ara fa 10 anys. Pues, la canció habla un poquito de todo, de coincidencias de la vida, de que se me juntaron un par de personas o tres que de repente me habían coincidido en varias partes de mi vida que no tenían nada que ver y de repente esas personas volvían a aparecer. Ruda la formen quatre dones ja experimentades en el món de la música i que es van retrobar fa 2 anys en una classe de meditació. Estàvem de sempre i allà ens vam juntar en un curs de meditació, a més, molt curiós, i ens vam tornar a retrobar i vam estar parlant, en plan, és que tenc unes cançons i tal, per què no ens juntem? I tot i que la conciliació no és fàcil, estan disposades a sortir de gira si els ho demanen. Has de lidiar amb les feines, qui té família de família, i has d'anar lidiant una mica en tot, però bueno, si ens volen jugar, per favor, a Mallorca, és el primer lloc on volem anar. Coincidence és el primer videoclip d'aquesta banda eivissenca amb temes propis i versions d'altres formacions de rock alternatiu.